Leroy es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal. ¿Qué tal, Beme al el casal? Hacía a de Now, estamos en el programa de falles de esta casa, la televisión de Gandía y Comarca, y han dos nuevas comisiones y dos reines de esas comisiones que han a, a, a nos alteres a abrir el casal. voy a presentar a estos dos falles y a estos dos chiques. Jessica Arlandis es la reina de la falla del Jardinet, Sércita sí. Español, ¿qué tal? Beme Ingucha, al casal. Verónica García és la reina de la comissió de la falla Parc Alqueria Nova. Verónica, què tal? Molt bé. Benvinguda. Gràcies. Bueno, tenim dos falles també molt punteres, molt, amb molt de bagatge al món de, de, la, de les falles de la ciutat i anem a començar a parlar amb, amb les dos. Comencem en la Parc Alqueria Nova que el passat any va fer 25 anys de la seva història a la ciutat de Gandia i que en aquest any pues, eh, ja tenen una nova reina, passen pàgina, van a per 25 més, i ja està Verònica ostentant del reinat com a reina de la falla. Conta'ns, Verònica, per què, què significa per a tu este, este moment, no? el, el moment màgic de, de saber que eres la, la màxima representant de la teva comissió. A veure, la veritat que és que jo això no me l'esperava, la veritat. Perquè jo ja porto uns anys que els meus xiquets han sigut president, reina de la falla infantil i tot això. Sí que de veritat que era una il·lusió que jo tenia ahir des de molt xicoteta i tot i em van donar la gran sorpresa, jo vaig vindre de treballar i jo estava fent el sopar i tot això i van obrir la porta, val? que va ser la meva xiqueta que va tirar les claus per el balcó i ah, va obrir... Està no? Va obrir José, el president, i va a entrar en la cuina en un remei de flors. I jo, clar, jo no em pensava que era per ser reina de Falla, perquè jo, la veritat, que en qualsevol càrrec... En eh, qualsevol regnat estàs... Sí, sí, haver estat contenta. Uh -huh. I quan em va fer dedicar unes paraules i em va demanar ser la reina de la Falla, doncs pues, la veritat que per mi va ser això uh -huh. una, una superil·lusió. Ho tenies estic... ahí pendent, no? Estic desvanida, la veritat. Que bon estoy moment, molt un record contenta, molt bonic. Estic molt contenta. És pues una anècdota que segur que mantindràs ahí sempre, veritat? Sempre, la veritat que sí. I <hums> així, en el teu cas, tu ja has sostentat el càrrec en sí. la teva comissió de reina de la falla, però no sé què va passar, què ha passat este any. És es a dir, te vau esperar? No, no me ho esperava Jo no me esperava esperaba, perquè ja va ser en el 2014, i em va cridar l'UAS una vesprada i em va dir si volia ser, i jo, sincerament, li vas dir que no el sí, teu primer... El sí, el meu primer... Fue, no, eh, espera, és es que tinc que parlar, o sigui, sea, no. I després vaig parlar amb el home i la il·lusió i, va poder i vas dir, vinga, pa acabar, ah, una ah, altra ah, vegada viure aquesta experiència. Perquè, clar, viure l'altra vegada, hem parlat en els programes anteriors en, en més companys vostres que han, han repetit en el càrrec eh, dos vegades sí. i en el mateix any per, le, per, la situació pandèmica, però en el teu cas eh, ja fa alguns anys. Sí. Com està seguint aquest primer actes de Reignat o los primeros meses de Reignat en comparación en la otra o ya no te recuerdas del, del 2014 no, sí, sí, sí del ¿no? 2014 me te tengo un buen récord uh -huh. y uh, es diferente estoy viendo diferente porque ya como ya sé a lo que va, estoy menos nerviosa y como que disfruto más. Uh -huh. o sea, es, la verdad que la experiencia una travesía muy diferente, diferente, diferent, ¿no? sí, uh -huh. diferente. Pero... Claro, porque eh, en el caso, que a repetir sabes el, la responsabilidad que es sí. ser reina de la falla, porque eh, he hablado un en otras ocasiones en mis compañeros, pero ver eh, en el caso, que es la primera vegada, eh, tensa asumida la responsabilidad que que, que recabo en tu porque es un poco el motor de, de la comisión, del suiz, de del de, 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 de total mundo... que están vendiendo desde tú, ¿sabes? Y, y eres sí, eh, consciente de, de la responsabilidad. Ahora, me menos sí que sé, eh, soy responsable, eh, pero la verdad es que yo soy una persona que son muy natural, que son una falla, que son muy de familia y. Si la, lo hacen veo lo hacen mal. No es nota, perquè ho fem en il·lusió, que és el que tenim en aquest moment. Però sí que la veritat és pues, que tens totes les mirades posades en sí. tu, que si fas això o allò, però la il·lusió jo crec que, que és el més important uh -huh. I, i la responsabilitat, sí, però no, no t'importa. Uh, al sí, no, no que, tens la pressió, que... no? No, no, no tinc por al carrer que, que tinc i José també, que el tinc ahir al meu costat ell sempre està pendent de mi i, i m'ho estic passant molt bé o sigui sea, que... i <laughs> si en la falla tingueren que eh, definir-te d'alguna de forma, com definixen a Vero? a Verónica a García, com, com la definiu? Com, creus que te definís a tu la gent? Pues a mí en definiría, sóc una persona molt sencilla, uh -huh. Soc una miqueta introvertida, la veritat, <laughs> però que quan m'enganxe jo sóc la primera de la festa i la última en anar-me i tot. I molt curranta i que, no sé, i que per mi aquesta festa participativa sí, en tot, part, no? Sí, en tot, la veritat que en tot i que per a mi el meu el, la meva falla ja sap perfectament que a mi esta festa m'agrada mm -hmm. moltíssim. Jessi, sí, en el teu cas, com, com te veuré? on te en els membres de la comissió? pues, jo crec que com ella, introvertida, és que sóc igual... <laughs> es, es, convidat a dos clons, sí, així. Sí, sí, <laughs> sóc introvertida, però igual que ella, que quan m'agafa a la festa, la última jo. I, eh, també treballa ara, i, eh, sempre amb una sonrisa en la cara, mm -hmm. i, senzilla, de veritat, som molt natural. I, si no... Clar, perquè són dos, dos falles, dos comissions, que eh, treballeu moltíssim, eh, humils, però amb ganes, aleshores imagina que teniu que tirar del carro, no? Moltes vegades eh, hi que treballar moltíssim, n'hi ha que tirar endavant. Eh, com s'organitzeu ara que sou les reines de la falla? Que, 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 com s'ho conveneu? Perquè clar, també teniu família o teniu eh, responsabilitats, no? Imagina. I com, com ho feu? Quin és la, el secret? Nada, no, organització. Organitzar-se. Anar a, a quan es puga la falla ajudar i, a i eh, organitzar-se amb la família mm. i això, i anar a ratos pues, quan es pot. Mm, perquè l'única per exemple, que té eh, com, ho gestiones? pues mira, jo pues mira, jo, jo que tinc dos fills, la veritat que tinc que gestionar-lo de la millor manera possible. I, mm -hmm. I, pues, els xiquets venen en mi a acompanyar-me a la falla, ells mm -hmm. Ells ajuden, és, o estan jugant al truc, o anem els divendres als sopars... Es la veritat que me en molt, pero si ni a ha que hacer cabalgata o lo que siga, yo facho el sopal y esto preparado, me embacha a la falla, eh, me embacha a dormir, a trabajar, o siga, es això. Organización. Sí. Vale. Organización. ¿no? ¿no? Y ya sí, está. Sí, organización. Es una pesa más en la vida, fundamental para, para continuar, ¿no? Imagino sí, pero que... con tim taché Rere, darrere uh -huh. que está ayudándome, o siga. Aquesta és la, la següent pregunta. La família, vos recolzen aquest any tan especial? Està ahir amb vosaltres? Ha sigut un poc el, el, la propulsora de que, de que estigueu ahir este any com a reines de la falla? Eh, Jessy, per exemple, en el teu cas? No en sé. el meu cas, sí. El meu home va dir vinga, va, tira parant <laughs> i, i vaig acceptar. I sí, ell està ahí al 100% i m'acompanya a tot. A i tot. Que Estàs jo... ahí coberta, no? Sí, sí, mm -hmm. jo estic coberta. Però, sí. en el teu cas... En el meu cas va ser la meva família, principalment la meva germana, uh -huh. que ella no li agrada i de fallera, però sí que li agrada tota aquesta festa. O sigui, ella pentina falleres, vestís a les falleres... Calga, no? o sigui, Sí, però jo sí que estic molt recolzada per la meva família, mm. tant per ma mare, mon pare, els meus fills, la meva germana, amics, gent de la falla... O sigui, que... Per, per aquesta part, jo estic contenta i tranquil·la. Molt bé. I en les companyes de reinat infantil, eh, com, com ho porteu? Eh, la, la teva companya, per exemple, Vero, què tal? Eh, Ai, eh, n'hi ha bon rotllo, n'hi ha bona... Molt bé. Tant en les infantils com en les majors, veure, les, les xiquetes són un adolçor de xiquetes, la veritat. Eh, tenint a la madrineta, que és xicoteta, eh, després tenim festa, foc, falla, Lucía, el president, Vicent, són una dolçor de xiquets, la veritat, i les majors, doncs pues, tinc a la, a, a la meva madrina fina, que és un encant, que la, cone, la, coneix fa molt de temps, i ella quan van fer el meu nomenament va dir enseguida, jo en guany, en acompanyant a ho i després ne tinc Festa, que és Majo, i Maribel, que són germanes, i lo mateix. Em van dir, però a tu este any no et toca estar a soles i vam haver d'estar amb tu. T'acompanyen que... en tot. Molt bé. Sí. O sigui sea, que teniu aquesta sí, sí, fraternitat sí, sí. Sí, entre, sí, sí. entre vosaltres, que feu un bon grup, no? Sí. Mm. Som amigues i If. a part... La, la... Reines. Sí. Molt bé. I així en el teu cas? En el meu cas molt bé també. O sea, jo tinc reina de foc major... y ella es mola amiga megua y cuando se me va a enterar de que yo en la falla ella va a decir pues yo tú tu davant, ahí a tope te, te va a decir sí tú eh, sí, vas a proponer tú eh, no no va a ser eh, espontáneo va, va a tardar un poquito... o sea no va a ser enseguida o sea eh, Entre l'1 i això, va intentar convencer-la i al final va acceptar. I, i mira, està acompanyant-me aquest any. Va, va, I amb els infantils, també. Una canya. O sea, reina del foc infantil tinc, la reina del foc infantil, que és Valentina Carlos i Sarayola del foc infantil, i superbé. Bé. En els tres, molt bé, molt bé. Ben, aneu ben acompanyats, sí, exactes, sí. no? De les sí, falles. Albert. Arriba falles, estem ja ahí, però eh, segur que hi ha un dia que vos fascina en tota la setmana fallera. Quin és el dia, a veure, per exemple, en, tu, en el teu cas? A mi és que m'agraden tots. tot. tot? <laughs> Yo, yo no Incluso dir. la procesó de San José. Ahí, ahí yo ya. Ah, no, ...ya bueno, bueno, bueno. Me pena, pero la verdad que el primer día estás es que es el primer día de, de la festa, de uh -huh. les falles de la vesprates, es premis, que también Asperes en emoción. Es que cual se el día, la ofrena, el día bobo, la procesó, la, la crema. ...o sea, yo Asperes cuatro días. ...en la máxima ilusión... ...o uh -huh. sea que... ...yo pues mira... ...igual... Que igual. Ella, total. ...pero bueno... ...es que... Sí, ...voy a ser tarde hoy... Eh, a activar a las dos... Eh, ...reines falleres... Eh, ...germanes... ...sí, sí... Ay, ay, ay. ...pero tal cual... ...es que... ...es que igual... ...a mí me agradan todos los días... ...el vital, ...San Josep... ...es el que más me agrada... Uh -huh. ...o sea... ...no, no me agrada mucho... ...pero... ...yo el disfruto igual y no tengo ningún día y especial es que me grande en todo disfruto todo la plantada todo todo disfruto todo más yo tengo un calendario en el que me anote el, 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 los eventos más importantes de cada comisión para no perder un res y conocer un poco en mes a las de la de las de las, las falles de Gandía por ejemplo Parque Alquerianoaba que ¿qué destacarías? de o qué es el que fa Parque Nova? que me recoman es que yo vaya de no igual cuál sea va el data del año pero quién es el acte mes participativo no sé que se podrían pasar d'allò més bé. A veure, la té que més participatiu per i, mm -hmm. i que més fort és el de mm -hmm. que, que són, en? Novembre. November, jo anot, eh? <laughs> anot, novembre, jo m'ho anoto, eh? Que m'ho anoto que jo estaré ahí. Que la veritat que va molta gent de moltes falles, eh, fem el concurs de Fideuais de Gandia... Eh, n'hi ha disco mòbil eh, xaranga eh, xocs per a xiquets i és un dia en el que com a falla per Calqueria Nova és el el fort, o sigui el dia fort de de que podem arreplegar més Sí, diners, més, més diners, diners per, per anar la falla, exacte, durant l'any. I, i és un dia que ho passem superbé. Mhm. Uh -huh, I bon el con... recomane, eh. Bon consell, novembre si vegueu és a Parc Alquería Nova, al Jardinet. Sé que s'ho passe molt bé, però sí. destaquans que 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 podrien fer pues, durant en... l'any. El, en la nueva falla, por ejemplo, el día más destacable es en marzo, el, antes de Falles, el Spaellers. Ahí, mm -hmm. semana más del Sí, de Falles. Ahí ven el paelles el concurso de Paellers, y ve Moltachen y es también un acto mall. Molt, molt molt gran. grande. Participativo. Sí, festa, disco i tot, claro, en fiesta, discomóvil y todo. Claro, porque si tendrías que destacar alguna, alguna cosita molt positiva de la falla, eh, ¿quién sería, por ejemplo? Tú que eres ahora este año la reina y que, has, eh, que eres de la falla de toda la vida. Què destacaries de la falla de l'exèrcit espanyol Jardinet? Pues que és són poques, però una família molt unida i que són treballadors, però molt treballadors. Mm -hmm. que i festes. Bueno. O sea, Eso ja eh, Sí, sí. Pràcticament vaig a pagar doble quota o triple. Ja veurem, a veure si <laughs> me convens vero. Què me qué me destaques de Parc Alqueria Nova? A veure, la falla de Parc Alqueria Nova pues és una falla de en un barri xicotet que està pues més me les... del centre de la sí. ciutat. Però són poquets, molt valents, mm -hmm. molt treballadors, eh, sempre tenint les portes obertes per qualsevol que vulgui vindre. Eh, són molt familiars i la veritat que som fallers de festa. Uh -huh. A nosaltres ens agrada molt la festa. O sigui <laughs> que, i principalment, que som una gran família. Uh -huh. I amb 26 anys de, de trajectòria i d'història que té ja un parc Alqueria Nova. bueno, les presentacions, com les vau viure? Jo sé que Jessy ja ha repetit, però no serà igual, no. és a dir, no, ten, no, no crec que siga el mateix. No, no, no és igual. Quins és sentiments t'involucren ara i, i, i abans, o quina diferència? Com ho vas viure? La diferència va ser que el, aquel primer any Estaba muy nerviosa y no estaba muy consciente, o sea, lo vas a pasar B, pero el nervis eh, podían. También serías más joveneta, Sí, ¿no? también la claro. dafa y todo. Y esta vega no estaba tan nerviosa, o vivir muy a multa emoción, igual que la primera, la ilusión, la emoción la tenía igual, uh -huh. pero nervio no estaba nerviosa, pero no tan, y lo vais a disfrutar un montón, o sea, es un buen récord que se queda, o sea, súper b. Qué bonito, la pasarela... Todo, todo va... Sí, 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 súper o sea... Vamos, ni un pero. Vibre esta experiencia una otra vez es un honor. La vida. Que el querido Anábal nos no fa que va a ofrecer la presentación sí. de las últimas eh, comisiones. ¿Qué tal, Vero? Ay, yo, yo la tímé recién. La verita que nosotros, mira, vamos a comenzar en un almorsar. Ah, muy eh, bien. Para, después, para posar un sí, poquito. De, de lío, ¿no? Ahí, la guinda ahí. Y la verdad que la recordé en molta ilusión. Sí que durante toda la semana a estar muy nerviosa, pero ese día estaba con, con mes tranquila, mes tranquila. El que més por tenia era el de la passarel·la, perquè totes les mirades van a, a tu, saps? Però la veritat que, que molt bé... I, i, estava molt emocionada. És un dels actes que, la veritat, que jo crec que més m'agrada. Sí. En aquesta presentació, imagine que tenies un moment eh, nostàlgic, no? Eh, no sé si manteniment, algunes paraules de, que te sí. van dedicar, que és el que recordes de tota la presentació que més t'emociona. Te, pues la veritat que el meu mantenidor és un amic meu, uh -huh. val? que és l'home de la reina de la, del foc, uh -huh. eh, Y la verdad que no me esperaba porque va a posar un vídeo y en, durante ese vídeo ella andaba parlant y hablaba pues de eh, lo que es eh, la amistad, lo que unís, lo que fa una falla, eh, per las personas, que, que nos a soles es un monumento, sino que... En la falla eh, pues coneixes a persones que al final arriben al teu cor uh -huh. eh, i que són més que amics, són família. I la veritat que van posar fotos de, de que eren xicoters fins que eren grans, i, i això, la veritat, que entre l'emoció que ja tens de la presentació i en el vídeo, em va, eh, em va emocionar. Jo sí, en el teu cas, eh, com vas viure... Quin moment, millor dit, és el que, pues, que destaques de tot a la presentació? Jo destaque eh, la passarel·la perquè el meu home presentava la presentació i jo des de la passarel·la el veia i, i m'emocionava. I estaves tranquil·la, no? Sí, eh? sí, el, em donava banar... força i tranquil·litat, uh -huh. però el veia ahí, i, i és un moment supermàgic de veure'l. I després els mantenidors, que van ser dos amics meus, que ho van fer molt bé, el mantenidor va fer... Van mesclar la lletra de l'himne de, de València amb el, man, amb el manteniment. Va quedar molt xulo i molt emocionant. Que bonic, o sea... que bonic. Vau, ¿vau estrenar el traje i en aquesta ocasió teniu algo cosa pensada d'estrenar-lo de o, o tal vegada s'esperareu sí. a falles. En tot cas, el vas estrenar. Sí. I eh, desvela'ns, compta'ns. El... Com és? No sé, quina flor té? Que... El meu traje era roig, mm -hmm. en or, i... Eh... I fúcsia i de molts colors. O sigui, sea, era roxeta, uh -huh. no? Però... Vero? Sí, jo vaig estrenar Trache. La veritat que, que, que al principi em eh, va a xocar una miqueta el color, però després vaig pensar que si sí, és un turquei, vale, és com si fos un turquesa, perquè jo soc morena de pell i la veritat que al principi... Però després jo dic em va agradar molt i porta unes floretes en un tono beige i porta un fil en, en or i en negre la veritat que encantadíssima del meu tratge mm. o sea, sigui, ah. que teniu ja el tàndem perfecte sí. i esperar a que arribi la gran setmana fallera no? sí. esperant que arribi aquest moment que segur que desitgeu eh, tot tipus de, de d'esdeveniments, però eh, imagina que també a la falla vos diran moltes coses, no? Eh, que vos, quin és el sentir de la gent quan, quan esteu ahí, eh, la comissió, eh, vos donen l'enhorabona, o vos diuen què bé ho estàu fent, o, o és un poc l'expectativa que, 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 que vos diuen des d'allí, des, de, des del casal mateix? Jessi. Pues a mi me diu que disfrute, que m'ho passe molt bé, sí. i que que agafe cada moment i me guarde en la retina quan diuen, perquè és que és de veritat, passa enseguida. Uh -huh. O sigui, en un no res ja, ja s'ha acabat. Així que tens que disfrutar cada moment al màxim. Ja veus que de no res. Exacte, unes que setmanes. ha passat volant. O sigui, és que és així. Però... Pues jo lo mateix que Jessy, la, la verdad no que... No esperava menys. no, que totes les persones és lo que digo, eh, disfruta teu... eh, de cada acte, de cada momento que, que no pergues res o siga y que te, te la importes para tú uh -huh. Eso es una cosa que como aquí que digo es una una rica. vegada bueno o no o, ¿O, no? ¿O, ¿O, no? ¿O, no? Ahora, ¿O no ahora ve la, la pregunta pero yo, yo esperé que siga claro Eso no amores, yo, no, amore, yo a, ahora vas a formular la pregunta no en el <laughs> caso de Jessie eh, todo puede pasar pero yo pregunte eh, vos agradaría repetir a anar a corte, ser fighters mayors, presidentes, no sé quién es el futuro. De Vero en Parque Alquerino y de Jessica Arlandis en eh, Chardinet. Contame, Jessy, tú primero. Bueno, yo creo que ya Utin ya. ¿Seguro? Sí, yo creo que sí. El modo que me mata sin veneno otra vez a buscarme, no. Yo ya he Y la cor es que yo ya va a chanar también. O sea, ya, yo ya yo ya, ya tengo completo. Bueno, pero falta fallar a mayor. Bueno, no puedo, la... Yo creo que eso ya no va a poder ser. Bueno, ahora hoy en día ¿es Bueno, posible? sí, a lo mejor, que sabe, en un futuro. No es posible. No se descarte. Y presidenta. No, eso no, no soy no soy de tan no. Yo soy más ahí... de estar detrás. Detrás. sí. Muy bien. <laughs> pero le el Ducas. A ver, en el meucas cas, a mí no me importaría repetir. Muy bien. Ahí lo dejo, ¿no? Yo, ver, yo estoy, estoy que encantada. Limite mi, mi eh... mi a José Lozano el mensaje, ¿no? Vale. Eh, sí que en toca la court y la veritas. Yo creo que sí. <laughs> y, y la veridad que es algo diferente, uh -huh. es una experiencia muy diferente. No te rees que volver ser reina de falla a estar en la cort. No, no, no. no ha estado mai però segons el que m'han dit la, la gent i tal i i lo de més de presidenta i tot això, no jo, jo no tinc aquest caràcter pa, pa manar i e llevar-li ara mateix el, la presidència, joder, <laughs> no té de ser complicat després del sí, sí. anys sí. que du. <laughs> Jose, ja està una miqueta ja. és, complicat però li agrada, li agrada bon, sí. perquè bon. té una gent darrere d'ell que és molt treballadora. entonces ell està molt tranquil uh -huh. en la executiva que té i molt content. Molt bé. Doncs pues ara sí que m'agradaria que eh, cada una de vosaltres eh, convidara un poc a la gent a que anara, a que visitara la falla vostra, la vostra associació, perquè pense que és un motiu important el que feu, tota la tasca que feu, que, que també que vaja gent que la conega, no? No sé, d'alguna forma teniu les càmeres ahí per a que eh, ara mateix eh, li digueu que, que la gent, el que vulgui, que, que vinga, que no sé, què li proposes, què li proposes a la gent? Yo le propuse que venga a la falla, uh -huh. que son muy poqués, pero valen con diuvero y que su Son Somos familiares uh -huh. y tienen la puerta abierta a, a Chardinet para que vengan a... Montene Carpa. Sí, montencarpa Carpa uh -huh. y todo. O sea, que pasen en Falles por la Falla y que pasen algo sí. y, y, y que prueben, amores. Sociabilicen un poco, ¿no? Sí, en... que exacto, que exacto. Que, que, uh -huh. que prueben lo que es el tema de los Falles. Pero... Pues jo el mateix, jo a la gent i als veïns que venim d'uns de, de anys que la veritat que, que ha segut mal i sí. jo que la gent isca, que disfrute de la festa, dels monuments, de la gent, de les falleres, del color, que n'hi ha de l'alegria, sí. que en el casal tenen les portes obertes, que les falles no són a soles per als fallers, que, que també són per la gent de fora, que disfrutem i que di, molt de respecte també i ja està no, no res. un missatge molt integrador no? a la gent que, se, que, que visite les sí. falles també que estan eh, fora del centre de la Exacte. ciutat no? i que sí. un poquet el que ahir feu i, prepareu no sols en falles sinó durant tot l'any jo m'apunto les paelles de març de Jardinet sí. i en novembre a les fideuades de Parc del Nova ho tinc anotat, allí ens veuré <laughs> Verónica García gràcies per vindre aquests Moltes sí, al Casal també Jessica Arlandis, mm, bona per el segon Regnat gràcies. i gràcies per vindre. A vosaltres. Que se'u passeu d'allò més bé. Gràcies. Que tireu coets Intentarem. sense molestar els a ni maret. Però que disfruteu moltíssim. Gràcies. Gràcies, gràcies. A, tota, a totes les dues comissions, per Calqueria Nova i Cris Rei. Gràcies a elles per vindre en aquesta nit a este casal. Nosaltres tornem de seguida perquè després, en no res, anem a tindre ací els protagonistes del foc i flama d'este any 2022. No se'n vagin. Leroy es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlín patrocina el casal. I ara sí, és el moment de presentar-los als nostres convidats d'aquesta nit en este casal, perquè es va presentar fa uns dies el Foc i Flama de l'any 2022, un llibre, com sempre ja tradicional, el previ a les falles de Gandia, on s'exhibixen totes les reines de les comissions, on també s'exhibixen les fotografies oficials de les falles majors, a més a més, amb la Federació de Falles i un fum de, de coses que esbrinarem ara mateix d'este Foc i Flama que ara ja anem a presentar als nostres protagonistes, precisament que es van a contar tot el que porta i les novetats que té el Foc i Flama d'aquest any. Anem a començar per eh, el primer, el fotògraf oficial del Foc i Flama, ell és Salva Gregori, bona nit, benvingut, Salva. Què tal, bona nit? En el Mala Federación de Falles. Allí está un altre artífice de este Foquiflama como es el secretario de la Federación de Falles, Oscar Morán. Buenas Bonanit. Hola, Bonanit, José. Y también tenemos una otra pesa fundamental del Foquiflama que de todos los años colabora en el trabajo y en el gran esfuerzo, el arquitecto Fermín Romaguera ¿qué tal? Hola, Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches Bueno, contémonos un poquito, Oscar, si el Pareis, eh, tú al front de la Federación, eh, contanos un poquito cómo ha a el 2022. el foc i flama, imagina que haurà sigut un any complicat, però l'altre té endavant i d'una qualitat excepcional. Primer que res, l'enhorabona, perquè el sí el tenim, Gràcies. és increïble com el treball que heu fet, no? Conta'ns un poquet. Bueno, la veritat és que este any eh, venia amb més ganes, més il·lusió, perquè mm. veníem venien de, de tot un temps sense, sense activitat, i, i, I també un any sense foc i flama que va ser el 2021. Per això quan en setembre vam celebrar les falles se'ns va obrir ixa nova aventura que suposa cada any el crear este nou llibre i la veritat és que jo ho explicava tenint la meitat de temps perquè és un procés que sempre fem en, en un any. I, i, i ara ha sigut en, en pocs mesos per a poder entrar a impremta a temps i a més, a més eh, hem tingut els problemes de desprovediment de materials que va afectar el paper que això va retrasar també la, la impressió doncs si aquest treball eh, frenètic d'aquests poquets eh, mesos ha sigut fantàstic uh -huh. i el resultat jo crec que estem tots molt contents d'ell de, uh -huh. Imagina que el rodeig és d'un bon equip no? per, a, per a poder fer aquest eh, este gran treball però un equip en el que el recolzes i en el que cada uf té la seva part, no? En aquest cas, Fermí, que tenim aquí avui esta nit, eh, també t'ajuda en moltes altres tasques. Conta'ns un poquet el que fa cada un de vosaltres per a que la composició final siga esta, el resultat final. Pues la veritat és de que jo em vaig responsabilitzar del foc i flama en la Federació de Falles fa ja uns quants anys. No hem canviat l'equip, perquè ens portem molt bé i això vol dir que discutim molt també. Sí. Aleshores, eh, som una, una família en aquesta tasca del llibre. No? Tenim Fermí Romaguera, com tu bé has dit, que s'encarrega de, de la maquetació, maquetació. del llibre, però d'altra banda també està, que no està avui acompanyant-nos, perquè està en imprenta en un altre projecte, Rafa Andrés, fotògraf també, que ell s'encarrega de la part de l'art final de, del llibre, i eh, Salva Gregori, també tots els coneguem a Gandia, gran fotògraf, i que ell s'encarrega de tota la part d'imatge de la fotografia, mm. tant de les falles majors com de les cors d'honor, i, i que també, per cert, fa gran part de les fotografies de les reines de les falles. Mm -hmm. eh, Fermí, compta'ns la maquetació. Eh, mm. Imagina que la teua idea original de, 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 de la base en lo que és el resultat canvia molt, no? Clar, és a dir, un... molt quan comencem a pensar com serà el, com serà el foc i flama, fins al resultat final, per, entre altres coses perquè és un procés molt viu i, per exemple, Salva va portant una sèrie de fotografies al llarg de, de, mesos, de tots aquests mesos i és quan pues, sugere, ell ens suggereix una portada o, o, o creguem que podria ser una altra millor mm -hmm. o discutim, ens barallem, ens després, un rato després torna a tocar <laughs> per telèfon per apuntar-nos d'acord. És un procés eh, que està molt viu. Sí que és de veres que vam fer un restyling de, del llibre l'any passat en el que vam, vam... Vam, fer, vam incorporar una sèrie d'elements, com esta banda de, de color, vam incorporar la portada d'una determinada manera, tot l'interior es va redissenyar, i aquest disseny és el que després va variant-se en, en xicotes aportacions per arribar cada any a un foc i flama mm. diferent. Clar, també és de veres que els protagonistes i els protagonistes i tot el contingut ca, canvia d'un per l'altre. I això també fa pues, anar cap a un sentit pues, fotos més diurnes, fotos més nocturnes, un, mm -hmm. una maquetació que s'accentua en, en unes determinades coses, però mm -hmm. la base del llibre Es la base que van a marcar ya el año pasado. Bueno, FA, fa dos fa, años. FA dos años, en este caso años, 2020. Sí. quan, quan va fer aquesta eh, estrena sí. no? en, en, en la base més o menys pareguda i ho va significar perfectament mm -hmm. en este Exacte. 2022 parlem en tu eh, Salva, si te pareix en la fotografia perquè estem donant-nos compte que has utilitzat eh, dia, nit, és a dir, has jugat en colors, en, en, lluminària i has jugat també en, en esta ciutat de les arts i les ciències que sempre dona aquest joc i que has plasmat eh, perfectament Contams, com és un dia de feina, com és un dia de treure Hay en los dos falleres mayores y con después o en este foc y Flama. Bueno, este año teníamos una particularidad muy interesante y es que tanto la fallera mayor como la fallera mayor infantil son familias, son madre y hija. Uh -huh. Entonces queríamos que de alguna manera se reflejara esa, esta idea que no se había producido nunca. ¿no? Entonces, a la hora de buscar una localización, pues estuvimos dándole vueltas, no había diferentes opciones. Y al final nos decantamos por una localización, eh, digamos, familiar, ¿no? Como el destino en el que es fácil encontrar a, a una madre y a su hija, ¿no? Pasando el día. Uh -huh. Y eso es lo que hicimos. Fuimos a, a Valencia, eh, planificamos los permisos y nos dedicamos todo el día a fotografiar en los diferentes espacios de la Ciudad de las Artes y las Ciencias, el Oceanográfico por la mañana, eh, los espacios urbanos del, del, del Palau y luego eh, la espectacularidad, ¿no? de, la, de, de la noche, de la noche en, en la ciudad de las Artes y las ciencias y, y, y en eso en eso estuvimos. Os basasteis en eso y, mm. y camino y camino a la foto y, y, sal, y salió el resultado que ahora mismo sí. estamos viendo. Hay, hay mucha sintonía mm. entre ellas, ¿sabes? hay una familiaridad muy mm. muy muy importante y cuando están las dos juntas en la foto, pues pues se nota, ¿no? Recordemos recordamos y recordemos eh, fa Fadou que va a ganar a Madrid, va a ganar a Madrid, es va a hacer la sesión de fotografías ahí a Madrid, también jugando en el día en la es a decir, que de la, al final la simbiosis entre las dos reines Que siga más fácil la feina, no Le, la, la tasca siga muy más fácil A la hora de fotografiar con Bebe no En este mm. caso Marifilla Pero bueno, siempre las dos fallas mayores No dice ni ese Para poder hacer las fotografías en ese problema no Sí, claro, realmente es un 50% cada una ¿no? mm -hmm. Nos dedicamos el libro a las dos Y buscas que tengan las dos el mismo protagonismo mm. En este caso era muy fácil Porque... Porque se conjuntan de maravilla, mm -hmm. pero siempre se llevan bien y, y las fotos siempre reflejan mm -hmm. esa sintonía, esa, ese cariño que tienen entre mm -hmm. ellas. La localización, por ejemplo, Madrid, Valencia, ¿UFEU eh, prevé a Avance, Parleu, eh, Sortinides? Eh, no sé, ¿quién es la idea original para poder hacer la, la fotografía de la localización, en este caso, de, de las fotografías? Pues la verdad es que cada año era un repte, ¿no? Y, y ahí salva. molt que, molt a dir també en buscar on fèiem i ser reportatge i ser book de les, de les falleres majors on fèiem, eh, les fotografies. Fins que eh, lany fa dos anys en 2020 eh, era Sandra, la dona de, de fer, precisament uh -huh. la fallera major de Gandia, juntament amb Alba i, eh, I va ser en un dinar de planificació del projecte, on vam començar a fer apostes i al final va eixir el, el nom de per què no anem a Madrid. No? I jo crec que ell va ser mm -hmm. molt clar i esa decisió. No? I a partir d'ell, doncs, este any vam pensar i on podríem anar aquest any i va, eixir, va sorgir València com un lloc que està a prop i que té aquesta meravellosa ciutat de les arts i de les ciències que podria ser protagonista en este 2022 d'aquest de... foc i flam. En 2020 vam veure que, que la fotografia urbana funcionava molt bé i vam, hem decidit un poc seguir, seguir aquesta trajectòria línia, no? uh -huh. i bé, vam buscar una ubicació que, que, que pogués ser còmoda i pogués ser fàcil perquè també teníem molt menys temps i sabem que l'agenda és, és molt complicada per a tots sí. i bé, i pensem que, que al final teníem un emplaçament urbà a 60 km d'ací que ens donava una oferta pff, creeu jugar perfectament, no, en sí. en aquestes localitzacions. Eh, anem a parlar de les novetats que este any incloïm eh com s'ha semblé les fotografies a la Federació de Falles que es va a desplegar fins l'Hospital Sant Francesc de Borja, on va fer la, la fotografia oficial, un bon homenatge, no, als sanitaris, però també eh no com a novetat heu apostat, no, per les localitzacions en la Corona d'Or en diferents tipus de de jocs i, i sortes estamens socials que té la ciutat, no? En este cas eh, podem comprovar com Baubinde, Ubuntu, Tinder, Detail de Vibre, de Vindre al grupo Radio Gandía, pero también, o está, a Protección Civil, creo, salir. Sadir. ¿De dónde un poco esta idea? Bueno, antes de que. Antes hemos dicho que en el 2021 no hubo foquiflama. Hemos tenido mucho tiempo para pensar cómo serían las fallas después de la pandemia. ¿no? Uh -huh. Y una cosa que sí que teníamos claro. Desde antes incluso de que se nombraran las falleras mayores, es que podíamos dedicar el Foquiflama a homenajear a aquellos colectivos que habían formado parte de los servicios esenciales y que habían estado en primera línea de la lucha contra el COVID durante estos meses en que todo había estado parado. ¿no? Entonces sí que durante bastante tiempo estuvimos pensando cómo poder hacerlo uh -huh. y se nos ocurrió que un espacio muy importante dentro del Foquiflama es el apartado dedicado a las cortes de honor, por el número de páginas. Porque cuando vas contando a las personas ¿no? que, que, que en tu memoria tienes que han, han significado esa lucha contra el COVID, te das cuenta de que hay varios colectivos. Eso uh -huh. es un número interesante ¿no? de gente. Uh -huh. Entonces, eh, el, el apartado de la Corte se nos parecía un lugar perfecto ¿no? para poder uh -huh. homenajear sin que se nos quedara prácticamente nadie uh -huh. en el tintero a todos estos colectivos. Por eso hemos contado con, con el apoyo de, de los componentes de la Corte para poder a, hacer este tipo de. Mm -hmm. este es este, este reportaje están comprobando como eh, eh, ...las localizaciones son están escenificadas, han protagonistas que han muy a afectirse a la fotografía a acoplarse de una manera altruista y participar no tal vez eso ha creado mucha la atención ¿no? eh, per al, sobretot per a la gent que està veient el foc i flama, no? que sorprèn que, que hagin participat pues, el cos de seguretat de l'Estat, la Guàrdia Civil Policia Nacional eh, és, en definitiva tot, tot, tot és, eh, tota la gent que ha volgut estar ahí no? algo important Uh -huh. Hay que agradecer a, a los miembros de la corte y a sus familias el, el pues ese, ese ceder esa parte de protagonismo que normalmente tienen reservados ellos en enfoque el y flama y compartirlo con esas personas que de una manera desinteresada y altruista, pues han posibilitado que las fallas de 2022 se puedan celebrar. Uh -huh. Y para otra banda que todos esos colectivos a los que han hecho la fotografía con el semcridad pero a la idea, no en rebut ni ni un no. o sigui, estaven tots desvenits, estaven molt contents i també molt agraïts a que eh, recordarem en la seua tasca durant aquests mesos per part de les falles de Gandia. Mm. Imagine, Òscar, que una gran responsabilitat en aquest any 2022, ja que a banda de que després de dos anys Eh, años de, de pandemia que no pudo traer el, el Foxy Flama. Imagínense que también la responsabilidad del 75 aniversario, ¿no? de, de una data tan, tan señalada a la Federación de Falles que, que carga en Vosal y el estar ahí ¿no? y el que siga un gran foco y Flama, como es el, el resultado? ¿no? Efectivamente. encara que per al 75 aniversari hi ha una sèrie d'actes eh, que van començar en octubre de l'any passat en aquesta eh, falla que, que, que va incremar en la platja de Gandia i aquesta gran mascleta eh, mascletà nocturna també, doncs aquesta eh, sèrie d'actes, com tu també has dit eh, han de reflectir-se en aquest foc i flama i que no desmeresca aquesta no? Esta, esta efemèride que, eh, que celebrem aquest any els 75 anys d'història de la Junta Local Fallera uh -huh. No sé si vosaltres sou els encarregats o no sí que vull que m'ho digues, però hi ha alguna cosa preparada, no? Algun tipus de revista, de falleres majors que estan fent eh, fotografies, crec que això Salvar sí que es podrà dir alguna coseta que... avançar alguna coseta Per això et deia que encara que no és molt del, del 75 aniversari, més que una breu ressenya al principi en el foc i flama perquè el 75 aniversari de la Junta de la Local Fallera va tindre el seu propi eh, llibre. especial. El seu no? propi llibre, no, no, no. com va tindre el 50 centenari, el cinquantenari de la Junta Local mm -hmm. Fallera. O sigui, estem preparant i així sí, Salva sí que pot. Es, es pots avançar alguna coseta, Salva? Bueno, de momento pues <laughs> hemos conseguido reunir a las falleras mayores de los últimos 25 años, que ya es, ¿eh? que ya es y que, han, y que además han podido venir a las sesiones de fotos eh, juntas las dos de cada año, la, la, tanto la mayor como la infantil de estos 25 años ha, habido, ha sido un reencuentro ¿no? muy emotivo en algunos casos y en otros no tanto, porque se llevan se llevan viendo continuamente no, claro. Pero hemos intentado vol volverlas a fotografiar para que para ver un poco que la gente vea pues cuál es el aspecto que tienen después <laughs> de el temps este que ha passat des de que foren fallera majors. Uh -huh. eh, eh, ja està presentat, imagine que al carrer ja tetra dit alguna coseta o Sí, sí, van van arribar-nos ja les primers eh, les, les primers no? impressions. Se artes que és un llibre que té un contingut que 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 per analitzar-lo fa falta fa falta dies. <laughs> però Perquè espero. de fet eh tenim la part, per exemple, la la part del nostre company Rafa que que no bueno, ha pogut venir, eh, que uh -huh. que pense que que és, que és una part d'arxiu que això el valor el donarà sobretot el pas del temps, perquè eh, tenim fotografiades moltíssimes escenes de les falles de Gandia, un 17, un 18 i un nou de, de març, 8 totalment. L'any 2020, uh -huh. Rafa va poder eixir al carrer i va, va ser capaç de fotografiar unes ubicacions que, que un de 9 de març estarien... Eh, intentar senten... buscar-les el eh, que estàs a ref, eh, sí, referint en concret, perquè és curiós i al, i al mateix temps és una novetat eh, molt, molt especial, fixem-nos, eh, les ubicacions on es eh, d'haver plantat les falles a l'any 2020 sí, i on no van a poder, eh, no van poder eh, plantar-se. Bueno, és... per exemple, en algunes fotos sí que s'aprecia es, que estaven les, les faroles plantades per a poder il·luminar les falles, eh, les banderetes dels carrers, eh, però, clar, les falles no mai, mai van poder celebrar. és un treball d'arxiu també. és un treball que, això, el temps, li donarà un valor brutal, perquè són uns emplaçaments que mai més tornaran a estar així un 16 i un 17, esperem un i no, un de març. fotografies captades precisament el 17 i 18 de març. En plena pandèmia. En plena pandèmia. Exactament. Rafa tenia permís oficial per aixir al carrer, per fer un altre projecte i, va pensar en, este, en recollir aquestes imatges que... que quedaran per a la història. Sí. De fet, estem comprovant que no falta de detall. a, més a més, jo imagine que haurà buscat també tal vegada aquest detall dramàtic no? de, del, de, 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 del de la terra banyada, de, de un poc la soledat, buscar un poquet aquest enfoque esta llegada indicada de de, de de la pandemia, ¿no? De ese momento claro, tan triste para los falleros. Yo las imagino que, que sobrecoge, ¿no? Estar mm. eh, estar tantos años fotografiando esos días en mm. plena calle y con, con el bullicio de gente, las falleras, el mm. ruido, la ¿no? Y, y de repente encontrarte esos mismos días por, por Gandía eh, recorriendo espacios tan familiares para ti y tan, y tan desiertos, yo pienso Impacta. que es, es una experiencia sobrecogedora ¿no? mm -hmm. para las, las pocas personas que tuvieron la oportunidad esos días de estar, estar en la calle viendo y, y toda esa soledad. ¿no? Mm -hmm. y entonces, que, que Rafa pudiera en esos momentos decir: Pues mira, voy a pararme y voy a fotografiar concretamente los emplazamientos donde yo sé que, tiene que, estar, que, que, que hoy tenía que haber una falla, tenía que haber alegría, tenía que haber un montón de gente. Gente, uh -huh. tiene que ver falleras, eh, petardos. Fotografiar eso y encontrarte con esas plazas y esos sitios totalmente vacíos debe ser una experiencia tremenda. Es, intentamos que esa. Esa poesía, ¿no? esa mística de ese momento, esté este reflejada en, mm -hmm. en este monográfico que es espléndido. De hecho, Oscar Aramateisen se ha, eh, ha buscado una página en concreto, un, una primera página primavera inédita eh, de la estación intermodal de Renfe a, a Gandía, prácticamente buida, buida totalmente. Y sí, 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 sí. impacta no, esta imagen. Esa imagen que es en la cual va a presentar... El monográfico, el día de la presentación oficial del Fauki al Museo Faller, uh -huh. va a causar un silencio en el museo, en, entre el público, porque realmente el que está viéndose en la imagen es la estación de la Renfe, el día de 9 de marzo, a la hora en que la gente estaría la estación de Goma Gom, Benin a por goma, eh, la mascletada Gandía, o gente que abría nata Valencia por a la mascletada, o sea, es la hora de la mascletada en, en la, la estación Buida que sí, va a causar un silencio? Es que estás contando y ahora me sí, el pel sí, sí, sí. de punta, porque me imagino la situación en ese momento y, y, y es increíble, ¿no? Y ese momento, recrear y revivir ese momento tan dramático, ¿no? Esceneificar sí. en una fotografía que transmitís tan, ¿no? Efectivamente. Mm -hmm. Bueno, pues eh, es, es una novedad importante que esa fechita, este y Flama de Line 2022, que volen destacar porque en cara que pareix, parega dramático, pero bueno, es algo que en Bisgood que en Passat y que... que ja que, bueno, tindreu ahí, no? Eh, novetats importants en este, en este foc i flama respecte a l'any 2020, eh, Òscar, que a, a banda d'aquestes fotografies, eh, incorporem alguna coseta nova o, o esperem ja per a l'edició del 75 aniversari eh, la sorpresa final? Bueno, en sí que hem incorporat una cosa que, que penso que també és mèrit en gran part de, de, Salva, uh -huh. i és que per primera vegada tenim tots els minuts fotografiats de les falles. Uh -huh. I això sí que eh, va ser una directiu que, que va marcar un poc la, la Junta, que tenien que intentar eh, traure totes les falles de Gandia, l'any uh -huh. ja, ja, ho van fer en anys anteriors, totes les falles, les premiades i les no premiades, i eh, ara hem afegit en una, una de rosca més, tots els ninots, tots mm -hmm. Ni dia. Sí, perquè abans el que fèieu era eh, escenificar els primers premis, els premis. de cada, de cada mm -hmm. eh, secció i de cada falla, i ara sí que tots, després de cada, després de cada fotografia de les reines, Va, infantils eh? i majors, eh, després ja està la, la pàgina, el, sí. el, el, monument de l'any anterior. Abans sols sí, sí, en les falles premiades, mm -hmm. i després vam incorporar que es queren totes les falles, i, i este any i jo també m'ha fet xisca i s'agraïmenta a Salva perquè és tota la tasca que hi ha darrere uh -huh. i sent també tots els ninots de, de l'exposició al final per a, que, per a convertir el foc i flama en el que realment és, no? un arxiu uh -huh. també històric de tota la memòria de les falles de Gandia i que en passar els anys podrem recordar pues, els ninots, les falles, uh -huh. totes les reines, els protagonistes, inclús les falles, quins premis han guanyar en un determinat any. Uh -huh. no? Òscar, tu portes molts anys ja a la Federació de Falles, Imagine que molts foc i flames, eh, l'evolució, per supost, eh, has, has, passat per, per, per tots aquests eh, anys, eh, dona una valoració de com ha sigut aquesta evolució, Imagine que positivament, clar, però eh, sí que l'evolució haurà tingut matisos, no? Jo sempre ho dic, que tots els foc i flama en el el seu any han sigut fantàstic, tota uh -huh. tota l'evolució del foc i flama, jo penso que sempre ha seguit les últimes tendències editorials eh, al llarg dels anys, i durant aquests eh, estos anys en què jo he estat al front, en, en, en l'equip, també ha, ha, evolucionat, no? des del format que vam a, continuar els primers anys, després vam passar a eixe llibre eh, blanc, eh, en un format distint i està des del 2020 que vam treure este nou format jo penso que sempre eh, hem estat a l'última i de fet recorda que l'únic llibre que va ser catalogat a finals de 2010 o el llibre de 2020 va ser el primer que és, eh, va ser declarat per la presidència de la Generalitat com a llibre d'interès turístic l'únic llibre d'aquestes característiques és que és llibre d'interès turístic uh -huh. final, jo crec que això també és un reconeixement oficial a que eh, el nostre foc i flama és un llibre referent no sols a la nostra ciutat no sols inclús m'atreviria a dir a la comunitat valenciana sinó també a Espanya en lo que hay uh -huh. libres eh, turísticos, de festes y que muestren la cultura de una... d'una regió, suposa. No? Exacte. Eh, que, quina és l'opinió d'altres juntes locals, d'altres ciutats o pobles que celebren falles? Eh, quina és que quan veuen, imagina que externalitzareu molt el foc i flama, el regalareu, i, i què, què és el que vos diuen? Què és el que, que, que els presidents d'altres eh, juntes locals? El, el, sempre és, és en veja sana, sí. però moltes vegades no, no s'expliquen com podem fer aquest tipus de, de projecte uh -huh. perquè en, en moltes poblacions, cada un té la seva tradició, però el foc i flama és recollir, un, un, un recollir la, la, les falleres, els fallers, però a lo millor no en aquest toc eh, tan eh, artístic que nosaltres eh, es donem, que Salva li fica en les fotografies, en el buc de particular de les falleres majors, després el reportatge oficial, eh, amb la maquetació de, de fer el monogràfic que, que edita Uh, Rafa Andrés i que moltes vegades contem amb col·laboradors externs, no? però és tot ixe conjunt el que fa del, del nostre llibre una, una obra que és enveixada per juntes locals que no expliquen com, com podem fer però que a tots els agradaria jo crec en sé, tindre, de, sí, sí, de de que tindre jo sí. recorde en fitur eh, haver estat i eh, jo no parlo de poblacions que podien ser similars a Gandia com, que tenen falles com Borriana, com Torrent Parle de, de ciutats grans, com per exemple, jo recordo que vam estar un any um, en Alacant, vam estar a Madrid, en Fitur, però estaven eh, les velles del foc d'Alacant i van regalar un, un, foc i flama i estaven, no, no, no podien creure que tenien les mans. De fet, van passar a cap d'un rato i, van i estaven seguint amb el foc i flama fulletxant-lo i eh, fan quedar totalment impressionats. És es que dona molt que de sí, eh? perquè eh, veure el foc i flama és tirar-li una bona estona <laughs> i gaudir-lo, perquè el foc i flama realment no és un llibre, o tots els llibres no, ningú es desmereix, però este, el foc i flama en general és un, és un, és un llibre, un tomo per a disfrutar-lo, mm. per a veure el poc a poc, per a llegir-lo, imagine, i, i per a gaudir-lo eh, no? Eh, això vol dir que Fer eh, repetiràs, no? És a dir... Estarem en l'equip, sí. Estarem en l'equip, eh? <laughs> Té futur, este foc i flama, no? Sí. imagine. Mm -hmm. Bueno, eh, un reclam turístic, imagine que també per part de l'Ajuntament, no? Que aprofita l'Ajuntament per a eh, sumar a tota l'oferta turística que té la ciutat com són les falles, no? I que ho documenta en este, en este foc i flama, no? Efectivament, El... les falles són un, una potència en si mateixa, és un sector econòmic en si mateixa, és un atractiu turístic per a la nostra ciutat i que, a més a més, ja hem vist de, des de l'any passat, en què vam Eh, cremar i sa falla en, en octubre i que ja en el l'Ajuntament va anunciar que este any també el 12 d'octubre hi ja hauria una falla que es cremaria a, a la platja, o sigui les falles són un atractiu per a la ciutat, és un, un sector econòmic i un sector que porta eh, moltíssim moviment econòmic a la ciutat i que jo penso que eh, no, no pot ser d'una altra manera, anem de la mà sempre amb l'Ajuntament, anem junts eh, Nacho Arnau, el nostre regidor delegat amb les falles, la complicitat és, a eh, més ell és faller també és una complicitat extraordinària i com no podia ser d'una altra manera pues, eh, aprofi ens aprofitem mútuament d'aquesta projecció que tenim. Mm -hmm. Ten. aquesta ah, col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia. Eh, la gent que està veient-nos ara mateix i que voldria tindre el foc i flama, on on el pot adquirir, on el pot comprar, eh, on, on pot boir este foc i flama, a banda del Museu Faller, imagine. Hi ha algun tipus de punt de venda? Serà per en Òscar. òscar que que imagine que en el Museu Faller eh, estarà exposat també, no? En el Museu Faller està exposat, però si soc sincer, mai hi ha hagut una tradició de vendre el foc i flama a la uh -huh. ciutat de Gandia. Entreguem les còpies a, a les falles, que les falles les repartixen als seus fallers i falleres, però no, no es fica a, a la venda de manera oficial uh -huh. eh, en cap lloc. Mm -hmm. és com un reconeixement, és un regal que que se fa, no, a la federació, a, a les, les falles. falles, millor dit, a la ciutat, a la ciutat en, en, ciutat, en general i que, bueno, pues eh, al final un Foc i Flama el té molta gent. Sí. Eh? Quantes edicions feu en total? Quant, quantes, cosa, quants Foc i Flames publiqueu? 1700. 1700. yo donabas, pero para que a se el persona puedo un un foggy flama es decir a la radio, a la tele, a cuál se el yog, no, un regalé, efectivamente la biblioteca, efectivamente y sin se olvidar que así casi unes semanas también presentaré el pepito a la revista. oficial de les falles de Gandia, una revista més desenfadada, una revista més per a conèixer, perquè també recordem que les reines, els presidents i tota la comissió són també protagonistes d'este foc i flama i també ho seran revista que si ens convides vindrem a presentar-te-la de sí. Per descomptat estem ja en ganes de descobrir-hi ese pepito i per supòs de, de gaudir del foc i flama que després li, li farem una olla olladeta. Doncs pues moltíssimes gràcies per haver vingut esta, esta nit així, Casalà, a si al casal a presentar-nos oficialment un foc i flama en què tot el món tenia moltíssimes ganes de descobrir, Heu fet una feina, una tasca impressionant, maquetació Fermí Romaguera, eh, Òscar dirigint un poc eh, tot, el, tot el treball Òscar Morant i per supòs Rafa Andrés i Salva Gregori a la fotografia unes fotografies que estem comprovant que són impecables com jugues en els colors, com jugues en, en la nit en el dia i per supòs en l'entorn no? que és, és un entorn privilegiat Gràcies als tres per vindre i de segur que estarem així parlant de més eh, foc i flag i de més revistes de falles. Gràcies i bona nit a tres. Gràcies. gràcies. Pues gràcies a tots, així ho deixem. Al casal tornarem un altre dia, per suposta, a tindre més protagonistes, així a la festa de les falles, a la televisió de Gandia i Comarca. Bona nit. en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910 499 999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el casal.